i a continuació... Això. A continuació... No res, que he agafat el micro. A continuació el Roger us tocarà la següent cançó, que es diu Dragons. És un tema que en realitat és una versió, perquè el tema original sortia al CD Los Wars d'any 2006 i ara l'ha relacionat i ha fet una versió celta. I és una música molt de conte, és una cançó amb molta força i molta potència i espero que us agradi molt.